junts. Hi ha molts nens. Ei, com us dieu, nens i nenes? No tan forts i crideu tant, no podem entendre res. Us heu pensat que tots fan la mateixa cara? Per què serà? Deuen estar esperant algú. Aquí espereu, nois i noies. Que has menjat molt en la teva vida, oi, ogre? Sí, sí! Ai, caram, qui és aquest? M'hi jugo quatre escombres, que és el crani del pirata Barba Roja, oi que sí? No, no, és el crani del meu veí, el professor Frankenstein, que sempre portava llacet. Era un bon veí, però me'l vaig cruspir un dia que va venir de visita. Déu-n'hi-do, obra! Em pensava que no t'agradava la teca en conserva. I què me'n dius del menjar congelat, eh? Saps què? No l'he tastat mai la carn de mussol. Què et sembla si fem un most infam? Menges massa, obra. No hi pensis en el menjar. Mira aquí dins i no te'n perdis cap detall. Ja veuràs com ens ho passarem bé. No puc creure el que veuen els meus ulls. Sembla mentida. Tres nenes iguals, boniques i tendretes, com tres canelons o tres croquetes. Més ben dit, com tres cullerades d'oli de fetge de bacallà. Atenció! Molta atenció a tothom, que salpa la primera planxa tripulada de la història! Unes flors fosforescents! Segur que de nit deuen brillar. És que les samarretes blanques són molt insípides. Sí, i jo també me'n pintaré una. Fes-les venir ara mateix amb la teva màgia. Vinga, afanya-t'hi, que tinc molta fam. I a més, vull afegir aquests tres petits esquelets a la meva col·lecció. No siguis cap cigrany, ni tres ogres com tu no podrien atrapar les tres bessones. No et pots ni imaginar com són aquestes nenes. Fins ara tothom qui ha entrat al meu castell ha anat a parar a la meva panxa. Ningú no pot res contra mi. Fins i tot tu mateixa ja series aquí si no fos perquè ets vella i tens la carn molt dura. Què em dius ara? Si volgués, podria fer que et menjessis a tu mateix. Ostres! De
D'acord, bruixa, d'acord, està bé, tu manes. Però fes el favor de dir-me com ho haig de fer per menjar-me les tres bessones. Vine cap aquí, gegant babau, que et vull proposar un tracte. Escolta'm. No sé per què, però tinc la sensació que aquesta vegada el meu pla és massa malvat, fins i tot per les tres bessones. Ei, nenes, que ja sé que sou aquí dins. Què? Què és això? Sorpresa! Benvinguda, bruixa avorrida. Què et passa? Què tens? Que potser t'estimes més nedar una estona. Pensa que t'has de dutxar abans d'entrar a la piscina. M'encanta la vostra piscina. És un pèl estreta, però és coberta i, a més, climatitzada com les més modernes. Eh? Quin càstig t'has empescat aquesta vegada? Un càstig? Però per què, bonica? Volem un càstig, que ens el mereixem, ens l'hem buscat i, per tant, ens pertoca. Oh, i tant, bruixa, ens el deus? Us agrada que us castigui, oi? Doncs aquesta vegada us ben prometo que no serà gens divertit per cap de vosaltres. Agafeu-vos ben fort, perquè anireu molt lluny. Som-hi! El castell diràs i no en tornaràs. Mala sort, bessones! No falta gaire per arribar a casa. Tranquil, noi, tranquil, que només falta una estona i tres moments. Falta que trobem el camí de tornada. Ens hem perdut i com més caminem, més ens perdem. Mira, polset, ja n'estic dit, val més que callis. I per què ets de callar? Digues. Perquè ets el petit i els petits ho tenen tot petit. Tenen els peus petits, els braços petits i també tenen el cervell petit. Ah, sí? Doncs també tinc la paciència molt petita i no penso caminar més. Estic cansat. No heu sentit un soroll per allà? T'equivoques. S'ha sentit més enllà. Què és això? Són els fantasmes del bosc. N'hi ha per tot arreu. Ens envolten. Hola, nois! En quin conte som? Jo sóc en Polset i aquests són els meus germans. Hem vingut al bosc a buscar llenya pel nostre pare, que està malalt, però ens hem perdut i els grans no en fan cas. Nosaltres també ens hem perdut. De debò? Doncs tots plegats buscarem un refugi per passar la nit. Entesos, però primer hem de trobar teca per sopar. I tant! Bona idea! Les nostres previsions es compleixen. Com bé! Ara bé, quan envies el teu criat al bosc tenebrós. Esclar, estava a punt d'enviar-li. Ei, Igor! No hi és mai quan el necessito. El vaig a buscar. Ah, ets aquí jugant amb els llumins. Deixo estar! Has d'anar al bosc immediatament. Tinc un encàrrec per tu. Ja és molt tard. No hi penso anar si no em deixes les teves botes de 7 llegües. Que vas descalç, potser. No, però amb les teves botes ja aniré més de pressa. Només les puc calçar jo, les meves botes de 7 llegües. I m'estimo més menjar-me-les abans de deixar-les a un criat. Vés-te'n! Més de pressa! Tots són plomes! La pròxima vegada consentiré que l'ogre faci paella de mussol! Apa,
que animarem una mica més la festa. És la tercera vegada que veig aquest arbre sec. Doncs mira, o bé no hem parat de fer tongs pel mateix lloc, o bé l'arbre no ha parat de seguir-nos, cosa que encara és pitjor. Ei, mireu, allà baix hi veig un venedor ambulant de sopa. Helena, que no n'hi ha de venedors ambulants de sopa. Sopa, sopeta, ben calenteta, qui en vol? Qui vol tastar un bol de sopa de verdures amb llangardaix? I sopa de bolets amb llangardaix? I sopa de llangardaix amb doble ració de llangardaix? Llangardaix no falla mai. Ja està, ocellot! Tanca l'aixeta de la boira! Desperta't, sol inútil! Molt més fàcil que no em pensava, els hem enganyat de seguida. Què? Què? Ostres! Un moment! Para el carro! Bruixa avorrida, em falten dues nenes! M'acaso, les bessones sempre són on no han de ser i mai no són on haurien de ser. Igor, vés corrents al bosc a buscar aquestes mucoses, que no em sents de seguida i no tornis sense elles! Ara mateix s'acaba la meva jornada laboral. Si m'haguessis deixat les teves botes de 7 llegües, prou que hauria anat més de pressa. Tinc gana. Tinc gana. Tinc gana. Ja veig que hi hauré d'anar jo al bosc. Trobaré aquestes nenes tan desobedients i te les portaré agafades de les orelles. Ostres, me l'hauré de fer jo, el sopar, Bex. Segur que em quedarà salat. Bona nit, ogre. Vols que t'ajudem? Què dius? Oh, és clar que sí, boniques. Per què no m'ajudeu a entrar al carro al castell? Però quan siguem dins del castell, no te'ns voldràs pas menjar, oi, ogre? I ara? És clar que no. Si no sabria com cuinar-vos, no sabria si posar-vos pebre o farigola. No sabria si fer-vos farcides o a la planxa. Per què serveix aquesta olla tan gran? Oh, per res, per res. A més, no és una olla. És un gerret fet a la meva mida i poso flors silvestres. No havia vist mai cap gerro amb foc a sota. És que és un gerro estufa, eh? T'agrada? Només l'encenc de nits. Oh! Això no rutlla.
vosaltres! Ei, desperteu-vos, col·legues, que comença la cursa! Hem de sortir del castell! Ajuda! Ei, tu, rata voladora, mira què has fet! Menjar sopa, fes servir cullera i no posis el cap dins l'olla. Ets un mal educat. Sortim d'aquí, de pressa! Sala de rajos X, oi? Aquí dins hi ha algú. Vejam qui és. Perdoneu, nenes, però em pensava que éreu l'ogre. Ah, sí? Doncs nosaltres ens pensàvem que dins l'armadura hi havia la nostra germana, l'Anna. Ah! Uns retoladors fosforescents. Per què ens serviran? Per fugir del castell. I ara, Teresa, quines coses de dir? Com vols que fugim amb aquests retoladors si no poden volar? M'ho pots explicar, rata sàvia? Ara ho veureu. Molta atenció! Encara que t'amaguis 100 anys seguits, no podràs escapar del meu castell! Vine aquí, bonica, que ja m'he menjat les teves germanes! Pobre ogre, segur que si li haguessin ensenyat a coure verdura no seria tan i tan dolent. Què vol dir aquest senyal? Em sembla que vol dir prohibit el pas. Ostres, què és això? Nens, no val la pena que encengui el foc. Tant per tant, m'estimo més menjar-me la llenya. Ep, mestre, que la llenya és nostra! Tranquil, ogre. Si intenten sortir del castell, cauran al fossat i seran un àpat deliciós pels teus cocodrils. No vull que uns cocodrils de platja es cruspeixin les meves bessones. Me les vull menjar jo! Ogre, aquest castell és una ruïna. Em fa l'efecte que no hi tornaré mai més. Oh, bruixa, tinc por. Ai, mira allò! És el fantasma del meu veí. Frankenstein! Perdona, no volia devorar. És que tenia gana. Fer pizzes, ostres. Doncs només cal que truquis per telèfon i de seguida t'emporten una a casa. Ei, ja sé com podem sortir d'aquest castell. Com? Ui!
Seguiu-me! Cap a la torre! No, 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 no! Això no! A la torre no! Costa tant d'inflar tot un castell. No te pots imaginar. Has perdut la partida, ogre. No ho pots pas negar. Adéu, bruixa avorrida! Fins a la pròxima! Que t'avorreixis força! Ens tornarem a veure, bessones entremaliades. I us prometo que el pròxim càstig sí que serà un càstig de debò. Paraula de bruixa! Quan sigueu set bessones, veniu al bosc a visitar els set germans llenyataires. Us heu passat tota la tarda tancades a casa. M'estranya molt que estigueu tan calmades. En fi, demà ja esbrinarem quina entremaliadura us heu entretingut. Sóc la més gran de les bruixes. Faig de pomes grans i elefants de les maduixes. Puc amb un sol gest transformar-te en granota, però la màgia em perd i sovint fico la pota. M'avorreixo tota sola, res del que tinc no em plau. I tampoc no em consola viure amb un mussol babà. Sóc la bruixa avorrida.